que vas tindre un mestre que et va ensenyar a tocar? No. No, no. El mestre vas ser tu mateixa. Jo mateix, ho vaig treure jo. Sí, has sigut un autodidacte, no? Has anat ensenyant-te tu, d'orella, i agarrar cançó d'ací, d'allà, i tot això, no? Jo tot, jo agarrava i sentia la cançó que m'agradava a mi, agarrava, comprava el disco, el posava al cotxe i quan anava d'ací, el feia mateix a tocar, anava d'ací per allà tocant, cantant. Això, i quan arribava allà, agarrava uns anys i ja la tocava. Ja ho vaig dir-ho de Maciel, així la vaig agarrar i allò s'esclava. Com en dues paraules, la música del senyor, què espera vostè? Ei, jo què tinc que dir? Jo, que és un instrument que m'ha agradat a mi tota la vida. M'ha agradat tota la vida i avui no toca perquè tinc ja 73 anys. I encara estic, que vull agarrar la corda de rateta i vindre així i provar de tocar, que jo en 73 anys que l'agarré i que la vaig parlar. Sí, bé, el taco mos el ven enquadrat. El tronc és important, se lleva al centre, que el cor és amorfo, i s'aprofiten els laterals. Així elevan en casa un poc la venatura, el centre de l'arbre estaria així, i s'aprofita un tros del costat del centre. Centre i este centre a la vegada tornar-lo a partir per dos per aquí que hi ha quatre peces. Això ha de passar ara amb una sèrie de lixats que ho faríem en el vidre, que és per eliminar-li totes les bordes. Faríem així uns rebaixos per ajustar el fil perquè entre i uns altres delanters perquè ens deixi lligar més fàcil. Això és la punta d'un tudell. Això és la punta d'un tudell. Això pràcticament és això. El drap farà la funció de mantindre-nos la canya oberta o per poder-la tancar si fora excessiu l'abertura. Com veieu, la peça ja va per cançó. Una cosa senzilla.
I ara el que fem és acabar-la, que acabar-la sí que l'acabem a mà, tot a mà. Ja hem ficat cera per fora. Per a què la cera? Per protegir-la. Si plou, la subor... I que volga damunt. I ara ficarem oli de la meva amarga per dins. I bé, dolçant. Ara si vol que la provem, la fem pitar. L'origen de la dolçaina és un poquet incert, no tenim moltes dades i la majoria de coses són especulacions més que proves o documents històrics que pràcticament n'hi ha molt poquets o no s'han trobat. El que habitualment se diu o que la gent diu és que la dolçaina ve dels moros o que és una influència dels àrabs de la invasió musulmana i que sempre se diu el mateix, la dolçaina la portaven els moros. Això ha fet que els historiadors o els que els ha interessat el tema hagin intentat buscar altres teories. I les teories no és més que són especulacions, no n'hi ha cap prova. Se fonamenten principalment en, bueno, jo diria, tres o quatre teories. Val? Una seria que la dolçaina no va vindre dels musulmans, sinó que va vindre de la zona oriental del món, és a dir, tota la zona Orient Pròxim, el que seria la zona de Jerusalem, i que la portarien cap a Europa, cap a tota la zona de la península, en les croades, val? Aquells cavallers medievals que durant l'edat mitjana anaven a conquistar territoris que estaven ocupats pels turcs, pues, tindrien un contacte directe amb la cultura oriental, que també en aquelles zones hi ha instruments molt semblants, i pues, al vindre cap a si portarien, vale, tota aquesta influència oriental i els instruments que descobriren allí. Això seria una de les primeres teories. Pues, també hi ha una teoria que diria que vindria de dalt cap a baix, és a dir, serien de les zones celtes, de la zona del centre d'Europa, que... Bueno, pues en algunes rutes comercials, el que siga, pues vindria la influència, els propis visigots que vingueren des d'aquells territoris, pues portarien aquesta influència i l'instrument. N'hi hauria després una altra teoria que tal volta redoniria totes les demés i possiblement, a mi no me desagrada, que seria la teoria de que, fixeu-se, tots els territoris que d'alguna manera toquen o que n'hi ha una influència d'un instrument de doble llengüeta semblant a la dolçaina, són territoris, perdó, que han estat o estigueren en el seu moment sota la influència de l'imperi romà. D'instruments de llengüeta doble, que podien ser antecessors de la dolçaina, estan les xeremies renaixentistes, que per evidències iconogràfiques venen de xeremies anteriors de l'època medieval. Aquesta és la xeremia tenor renaixentista que tocaven els ministrils. Els ministrils solien tocar la família de xeremies, la soprano, la contraalt, la tenor, la baixa, i alguns altres instruments com cromors, cornetos i sacabuig. Moltes variants, és un instrument molt semblant a les dolçaines, encara que les formes de tocar són prou diferents,
N'hi ha molta varietats de, per tot el nord d'Àfrica, la península balcànica, el Mitjà Orient, bueno, fins a l'Índia, pràcticament. Jo no sóc un sonador de sonar, però sí que puc fer un poc que comproveu la sonoritat, no? Del segle XX, l'ofici de donzainer, perquè era un ofici, igual que poguera ser l'ofici de sabater o l'ofici de ferrer, era un ofici que es transmetia de pares a fills i que era molt comú que el pare fos el donzainer i el fill fos el tabaleter. Que se guanyava la vida. Certament se dedicaven a lo millor a altres coses, a lo millor pues, tenien algun en el camp, treballaven en el camp o tenien alguna altra professió a nivell pues, d'artesà o el que siga, però fonamentalment vivien de la dolçaina, de tocar la dolçaina i d'anar per les festes dels pobles acompanyats del tabac. Possiblement era més important el que era amenitzar, no? Saber controlar el que era la festa. I en això pues, ells eren uns mestres, vull dir, sabien des de tocar la cançó de moda de l'estiu, cantar una cançó, contar un xiste, un acudit, fer bromes, no sé, era un altre concepte, no?, de lo que estem ara al millor posats a veure de la dolçaina i el tabal. L'ensenyament abans estava basat sobretot en el mestre dolçainer que ensenya un xiquet a tocar el tabalet. Està en companyia d'ell molts anys i per el temps l'ensenya a tocar la dolçaina. Aleshores, sempre el referent del tabaleter és arribar a tocar la dolçaina. I aquesta cadena, el dolçainer tornava al seu fill o a qui fora a ensenyar-li a tocar el tabal, i això era una cadena que anava passant normalment de pares a fills o de coneguts. Però, evidentment, ja passaves el testimoni quan tu ja, pues, ja volies deixar-te o ja eres major. Perquè, evidentment, no era bona idea ensenyar-li a altres persones perquè t'anaven a furtar un poquet la feina. Aleshores, això canvia, el panorama este canvia totalment a partir dels anys 70, entorn als anys 70 i 80, comença a canviar perquè amb la creació de la primera escola. Algemesí és un poble que ha tingut una importància capital per al desenvolupament de la dolçaina, contemporània, de la dolçaina moderna. És evident que la dolçaina va fer-se un canvi important fa uns 40 anys, perquè era la dolçaina i el tabalet com a instruments tradicionals valencians,
i el Gemessí va ser el lloc on es va crear la primera escola pública, és a dir, que qualsevol persona podia accedir a dependre el nostre instrument. La festa de la Mare Déu de la Salut en el Gemessí, els dies 7 i 8 de setembre, és un referent molt important dins del món del tabaletí a la dolçaina, perquè n'hi ha tot un seguici de balls, com són la muixeranga, bastonets, arquets, pastoretes, carxofa i demés, que van acompanyades de la dolçaina i el tabalet. Aleshores, en els anys 70, comença a haver escassesa de dolçainers i dificultats per a contratar, perquè eren molts balls. Això va ser el curs 1973-74 i va haver una gent que se va apuntar de manera també desinteressada, en el sentit que ells el que volien era que en la processó de la Mare de Déu del Gemessí continuen havent dolçainers, perquè hi havia una manca ja, no podien contratar a gent perquè n'hi havia molts pocs. Va vindre el tio Bernat Alcira, que era un dolçainer tradicional, i van intentar començar a donar classe dolçaina, però com que no estava estandarditzat l'instrument, doncs no hi hagué manera. Després, Enrique Llana, el que em va ensenyar a mi, comença també a dependre un poquet la dolçaina per al seu compte, i després és ja Joan Blasco, quan demanant els seus serveis, aleshores regidor de Cultura de l'Ajuntament, el senyor Castell, pues va demanar que vinguera Joan Blasco a donar classe al Gemessí, pues va ser el gran pas del món del tabalet i la dolçaina, de la manera antiga, que era una manera gremial de mestre a alumne directament. Esta gent va trencar en l'ofici del dolçainer. Fins ara el Gemessí contratava a músics, a dolçainers, perquè feren la feina de tocar les danses, però a partir d'ara van ser aficionats que ho feien gratis, no? I en aquells moments no se va ser massa conscient, però va trencar fonamentalment en el que és la concepció que tenia la societat i les relacions laborals i econòmiques. Quan Blasco comença la seva escola en l'Ajuntament de València és quan comença molta gent a apuntar-se, també un poquet moguts per el ressorgiment del moment, estem en un moment en el que la transició, en plena transició, i bueno, pues, també aquest significat nacionalista de la dolçaina fa que molta gent vulgui apuntar-se a tocar la dolçaina. I aleshores, en aquest moment, comença un boom de gent, pràcticament passant de molt poca gent que quedava. En la zona de València pràcticament només quedava Joan Blasco, per la zona de Morella quedava algú, en Castelló quedava algú, per la zona del sud també quedava algú, però persones molt aïllades. Pràcticament la dolçaina havia desaparegut, i aleshores, a més de ressorgir de les escoles, comença a ensenyar-se a la gent, diguem, en massa, en un gran número. Jo estava de funcionari en l'administratiu en l'Ajuntament de València, i don Ramon Izquierdo, que era l'alcalde, me digué, Juanito, o señor Blasco, vostè, me crida ahí com a funcionari, a l'alcaldia, al despatx, vostè toca la dolçaina, dic, sí, senyor. Dic, vostè no estaria millor donant classes de dolçaina que no en una finestreta atenent al públic? Dic, home, la meva afició tota la meva vida ha sigut la dolçaina, i el meu voler també.
I la veritat, m'agradaria ensenyar. Ha estat en el CMSI. Diu, sí, ja ho sé. Ha estat en el CMSI, ha fet una bala de llavors, el primer estigui vostè en la Junta de la Fallera. Diu, jo vull que vostè anara al Conservatori Municipal de Música i que estiguera com a professora de Donzaina. El van escriure allí a, en el claustre del Conservatori, una relació prou difícil perquè, clar, els professors del Conservatori no el consideraren com uno més i hi hagué allí, me consta, que moltes tensions. Dintre del claustre del mateix Conservatori, en la il·lusió que ella tenia d'incorporar la dolçaina dintre després del Conservatori. Ell no ho va aconseguir, no ho va aconseguir. Sé que va topar de directe en el que era el director o cap d'estudis, no recorde. Don José Roca, que era el primer director que havia del Conservatori, estava molt content amb mi i molt bé. Però acabant d'entrar don José Clement, que era organista de la Catedral de València, i llavors ja ell no estava conforme en que estiguera jo com a professor i tal i qual i tal. I van fer un claustre, que és el que estava quedant. Van fer un claustre perquè es posara jo com entenia jo que fora un instrument musical. Jo sí tinc un mètode de dolçaina creat per mi, el primer en Espanya. El primer en Espanya i el primer en València. El mètode de dolçaina Juan Blasco. Ahí determina ja en quina naturalitat està la dolçaina. Determina ja les escales més fàcils que d'executar. Unes tocates primerenques o d'iniciació. Jo sé que Josep Climent pues, es va negar en rotundo a incorporar la dolçaina al Conservatori perquè no la considerava un instrument cult, un instrument que afine, un instrument mereixedor d'estar junt a la resta dels instruments. Algú tenia que ser el primer professor de dolçaina, no? Que se reconeguera. Nosaltres, més que personalment, diguem-ne, se li arreglara la paraeta a Joan Blasco, que si passava per ell també estava bé, nosaltres el que volíem veure garantit era que podríem seguir estudiant dolçaina i sobretot pues, disfrutar de la saviesa i de la capacitat que tenia Joan Blasco en aquell moment, que tenia 50 i poquets anys. Joan Blasco va tindre certs problemes perquè ell no tenia una titulació musical i per treballar en un conservatori i poder firmar els actes feia falta una titulació musical. Clar, presentaren unes proves d'accés per a ser interí i se veixeren l'obligació de demanar una titulació. Jo, per la meva banda, quan vaig veure que la dolçaina no se podia estudiar música i altres assignatures, me vaig matricular en el Conservatori de Barcelona i vaig fer la carrera de flauta de bec. I casualment havia acabat de tindre la titulació. I el que feren en l'Ajuntament va ser, diguem, fer unes proves pràctiques amb la dolçaina però per a poder presentar-se demanant una titulació oficial de qualsevol instrument. I com complia aquestes característiques, me vaig presentar i vaig entrar al Conservatori. En aquells moments l'estudi de la dolçaina no era oficial, era tot totalment extraoficial. Anaves a classes, t'examinaves, hi havia un tribunal, tot, però després la titulació no servia absolutament per a res, exceptuant, evidentment, la teua formació personal. I jo vaig estar en ell doncs, tots els anys que vaig poder, perquè Xavi em deia, si aproves te'n vas, ja no vas a continuar. Jo suspenia a propòsit, bueno, suspenia no, però jo li deia, mira, no me vaig a presentar a l'examen i vaig a continuar l'any que ve, perquè a mi el que m'interessava realment era pues, rebre classes. No? L'entrada al Conservatori, això va ser l'any 89, va estar en principi bé, l'únic problema era que la dolçaina no era un instrument reconegut com el clarinet, el piano o el violí. Què passa ahí? Que ahí hi havia un problema. Els alumnes de dolçaina no podien cursar les altres assignatures, com llenguatge musical, harmonia i tal, que és el que jo havia fet. No? I entrarem en un procés d'intentar que la dolçaina fos oficial. Peliu altet estàs, eh? Baixa un peliu. Vale? Recorda que té que anar la llumeneta verda és la que té que encendre's, vale? Ara fes un re ara. De veritat. Peliu menys.
Vale, perfecte, molt bé. Mira, fixa't així que després de la negra hi ha un silenci. Per tant, tens temps de sobre per a respirar després i poder agarrar aire. Per tant, l'has tallat mogolló ahir, vale? Llavors, sol, si, la, sol, fa, un. La negra dura tot això. Un. Molt bé. Apretes. Quan jo vaig començar a estudiar la dolçaina, a aprendre a tocar, pues les coses eren molt diferents de com són ara. En principi, pues, lo que el mestre t'ensenyava era repertori, fonamentalment, perquè el que interessava és que aprengués a tocar per aixir a tocar al carrer, en la colla, o per a fer alguna actuació. I, per tant, el mestre se basava fonamentalment en repertori, després, evidentment, pues, en afinació i en tot això, però l'ensenyament era diferent. De les classes en Joan Blasco, pues recorde, bueno, pues que podrien ser lo més paregut al que poguera ser una classe de l'època grega o romana. És a dir, era una tutorització de classes a nivell imitatiu molt gran entre l'alumne i el mestre. Este mètode de dolçaina és molt elemental. És el primer mètode que ha hagut de dolçaina en València i en Espanya. És el mètode que ha hagut. I en ell he fet exercicis, he fet tonalitat, he ensenyat i ell s'exposa tessitures de dolçaina, exercicis. Després, posteriorment, va vindre el de Xavier Aguirre, de Meliana, i va fer un llibre molt més complet, en moltes més lliçons, en moltes més tocates. I posteriorment va vindre el mètode que jo considero que està més bé elaborat perquè continua tota una progressió pedagògica important. Y es el método de Xavier Richard, el que se gasta prácticamente en casi todos los juegos. Se me va a ocurrir hacer un método de dolçaina que tenía algo, que aportaba algo muy novedoso. Es decir, el enseñamiento del instrumento al mateix temps que deprenies lenguaje musical. Y va a ser la creación en el año 92 o la publicación del meu primer método estudiant la dolçaina. Este mètode va tindre una gran importància, sobretot no perquè ensenyava els que volien de principi, sinó perquè tots els dolçainers que estaven, actualment que ja tocaven, el van aprofitar per a ensenyar-se música. Poc a poc, dins la metodologia, anava també fent, diguem, transcripcions, perquè creia necessari que el dolçainer tinguera una visió més oberta de la música, no sols tradicionals, doncs de música barroca, d'altres formacions, com la música, la dolçaina i el piano, com la dolçaina i la banda, però de manera solista, que allí d'alguna manera hi ha que fer menció al primer concert que se va fer d'aquesta manera, que és el de Joaquín Jericó, concert per a dos dolçaines i banda. El concert per a dos dolçaines i banda sinfònica s'estrenà en el Càcer el dia del Crist de 1992, dedicat a Xavier Ricard i Chacín Fernández. Com a obra pionera que ha marcat un antes i un després en el reconeixement, respecte i admiració cap al nostre instrument més popular.
colla, tenim un instrument igual i tenim un instrument estandarditzat, se pot tocar en colla, se toca en companyia de bandes de música, per a poder tocar en companyia de les bandes de música i poder afinar, n'hi haurà que tindre un instrument que estiga afinat i evidentment n'hi haurà que afinar igual que els instruments de banda. El que no podem és que allò estiga afinat de qualsevol manera, ah, no, i la banda que s'agarre, no, home, no. Tindràs que agarrar-te tu a la banda, no? O sea, perquè són més, no per altra cosa, sinó perquè si estàs tocant en companyia de 60 músics, pues lo que no poden fer és 60 músics acoplar-se a tu, tindràs que acoplar-te tu als 60. En la dolçaina, en l'ensenyament, jo sempre dic que lo de l'afinació és una cosa bastant recent, perquè ens obliga, al tocar en conjunt la dolçaina, a estar afinats, o al tocar amb altres instruments tenim que estar afinats. Però a mi sempre m'ha agradat molt la sonoritat d'una dolçaina sola, una dolçaina i un tabal, no? On pots mastegar el que vol dir aquell músic, pots gaudir de la seva ornamentació particular, que quan se toca en gran grup tot això es perd, perquè sona com si diguérem pues un orgue, tenen que sonar les notes principals i aquelles ornamentacions menudes i tal, en la gran formació es perd. Quin interès té que jo aprenga a tocar un instrument per tocar-lo jo soles en ma casa, en el meu quarto allí tancat? Lo bonico és poder juntar-me en altres músics i poder tocar amb aquests altres músics. Si jo toque un instrument que només aquest instrument té aquest sistema d'afinació, no podré afinar amb altres instruments i, evidentment, no podré tocar amb altres instrumentistes i no podré fer música i no podré fer conjunt. En alguns instruments tradicionals de la península ibèrica, no només la dolçaina, sinó molts altres instruments, s'han comprovat que n'hi ha uns, el que s'anomena atemperació, atemperaments. Afinació atemperada vol dir que no és una afinació occidental, que tenen un salt exacte d'un to i de mig to, sinó que n'hi ha menys o més de menys to i això crea uns modes, no? N'hi ha una possible afinació atemperada i s'han fet estudis perquè n'hi ha unes dolçaines que semblen desafinades però que podrien correspondre a uns atemperaments, a una afinació atemperada que a lo millor sí que estava estandarditzada fins a fa un temps que ja s'ha anat normalitzant i occidentalitzant del tot. Per això jo comenté que potser hem perdut una oportunitat de gravar altres dolçainers i de saber més o menys com tocaven, no? Però allò de que sentir un dolçainer antic, una gravació, o quan els és pel carrer, encara quan se'ns ha esboronat, o gent de cine ja molt major que toca i el primer que el ve al cap és ai, que mal que toquen, o com desafinen. Ui, això no és dolçaina, o que mal... Això és molt perillós, no? Perquè nosaltres, dolçainers d'ara, estem molt occidentalitzats, no? D'alguna manera, i ja busquem molt l'afinació, això, temperar, no? Un grup de dos, constituïdo per un dolçainer de Pedreguer, Simeón Mulet Escoda, i un tabaler de Gata de Gorgos, José Diego Vives, van a tocar les danzas de Pedreguer. Tot té un límit, si sona molt, molt desafinada, doncs, evidentment no agrada. Però si resulta que, no, que el que la construïa sí que tenia nocions perquè les feia sempre aixina i a lo millor podien correspondre a aquesta manera temperada de tocar, doncs sí que té un interès, sobretot d'estudi, perquè estaria molt bé intentar recuperar aquella escala atemperada, no? Seria, per tant, una llavor també pendent per recuperar. Però això tira-ho 30 anys darrere... Vull dir, la gent del carrer, la dolçaina que sentia, la sentia molt bé. I el dolçainer que tocava, pues, si aquest do no estava afinat del tot, pues, era la seva manera. I de fet, jo sentia cores del Joan Blasco ja molt major i pues, té la seva afinació. No estic dient que desafina, al contrari, té el seu timbre, el seu toc i la seva afinació. Bueno, dir que està desafinant, ostres, és que això...
a mi em resulta un poc difícil, no? O si sento els dolçainers de Morella, o els dolçainers de la Todolella, o si sent gravacions que tinc del Simeó, pues, vale, respecte a mi està desafinat, però bueno, no sé, quin és l'instrument real, el que toque jo ara o el que tocava ell? Quina és la dolçaina tradicional o quina és la dolçaina que s'ha de tocar? Això també entraria a la vegada en les dolçaines que també feien manualment o bé pastors o bé artesans, que el cadascuna els hicia d'una manera i, per tant, l'afinació era molt relativa, perquè eren artesanals i no, aquells fabricants no tenien una precisió musical molt correcta i sonaven molt desafinades, no? I si eren més curtes, més llargues, una separació i uns diàmetres de forats diferents segons el que la fera, no? Això, quan, ja t'he dit, fa 100 anys, quan les dolçaines, cada una era d'un pare i d'una mare, i fins i tot el mateix constructor, cada dolçaina la feia d'una manera, doncs entenc que això sigui així, però avui per avui trobo que no té massa sentit. Entre altres coses, perquè la dolçaina avui té un paper, avui xuga un paper que potser fa 100 anys no xugava. Pensa que cada li ha tocat viure en un moment i jo tinc una edat i visc un moment i ell tenia una edat i estava en un temps i tenia una altra funció, una altra funció que és totalment diferent a la meva funció, no? Com a músic. I això és el de l'instrument, pues, ara el que passa és que jo als meus alumnes els ha d'ensenyar conforme m'han ensenyat a mi, però sempre els ha d'ensenyar també a tindre el respecte a les coses estes, no? Més antigues i a la manera de tocar dels altres dolçainers, no? No quedar-se soles en el seu, no, és que el que toque jo és el bo. Bueno, això és molt perillós. No? El tema que anem a tocar ara és el tema que porta el nom del disc, Carrera de Galls. I res, la Carrera de Galls era una prova esportiva, no? Igual que pugui ser la pilota. Passa que la pilota ha perdurat i que perdure, i la Carrera de Galls pues, s'ha quedat un poc, no es fa allà molt, encara n'hi ha pobles que juguen, no? I que fan aquesta carrera, no? I res, la dolçaina pues, tenia el seu paper fonamental. Si no tocava la dolçaina, no corria. S'han donat casos en pobles de que dolçainers que han anat allà li demanen la carrera de galls i tocar qualsevol cosa i els corredors s'han negat a córrer. Si no sentien la melodia de la carrera, no n'hi havia carrera. Moltes gràcies per estar ací i esperem que vos agradi. Conservatori anem endavant, és a dir, està bé el que hi ha, però l'ensenyament musical se parteix en tres graus fonamentals, l'elemental, el professional i el superior. Què passa? En l'actualitat sols tenim reconegut el que és el professional, el que abans es deia el grau mitjà. Ahí hi ha un problema, per accedir al grau professional tens que superar unes proves de llenguatge musical prèvies, que són les del grau elemental. Quan no es deixen accedir al grau elemental, qualsevol que vol dependre de tocar la dolçaina conservatori té que buscar-se la vida i dependre per el seu compte. Això va mermar en un futur també l'accés al conservatori i si no s'aconsegueix l'oficialitat del grau elemental, crec que la cosa està prou condenada al fracàs. Un dels obstacles que ens trobem en el món de la dolçaina avui en dia és el rebuig d'alguna gent, d'alguns sectors en concret de la societat, tant especialment el rebuig a que estiguem dins dels conservatoris. O sigui, part d'aquest rebuig ve dels professionals de la música que estan dins dels conservatoris ensenyant, direm, instruments clàssics, i que creuen que la dolçaina és un instrument de carrer i que tan sols tindria que estar en aquest lloc.
a dir, al carrer, que no som dignes, per dir-ho d'alguna manera, d'estar dins d'un conservatori, de poder estudiar en un conservatori i de tocar altres tipus de música, perquè creuen que no estem capacitats. Lo que pasa es que el conservatori té una manera de ser que lo que és la música tradicional no la valora per res. No hi ha sols la música tradicional, sinó la música funcional. La música de banda ara comença a entrar, però la música de moros i cristians o pas dobles no es valoren. Clar, com anem a entrar al conservatori tocant danses? Perquè d'alguna manera el que és la dolçaina i el tabalet no entra al conservatori com uns instruments que poden fer qualsevol tipus de música. No, entra fonamentalment la música tradicional valenciana, instrumental, que és el que el conservatori no sap. Ja que estem en este poblet, podríem fer una de Benifairó, del repertori dels Bassets, la contradansa. Ah, clar. No, no. Vale. Eixa, sí, no, en honor a Víctor Basset, sí. Farem en honor a l'home. De Víctor Basset. No, va, m'ha agradat també la família Basset. No sé si té més importància el conservatori que l'escola. Jo, de fet, on treballo és en les escoles, no? I cada cosa pensa que té el seu, no? Vull dir, en el conservatori doncs, hi ha gent que ja té les idees molt clares i que vol encaminar la seva vida, no?, professionalment a la docència i a la dolçaina a un nivell molt alt, no? I en les escoles, doncs, ahí conviu doncs, el músic amateur, el que ho fa perquè li agrada molt la música tradicional o perquè té gust que la dolçaina és que li agrada o és que jo vull repicar el tabalet o vull tocar una colla, i després té gent que vol doncs, també enfocar de manera professional, no? Vull dir, però jo penso que n'hi ha més de lo primer que de lo segon, no? Més gent de tipus amateur que gent professional. On la gent l'únic que vol és matar, diguem-ne, el cuquet que té d'aprendre a tocar un instrument i sense més pretensions. I això, en aquest moment, pues, caldrà conciliar-ho una miqueta en l'altre, diguem-ne, sector oficial de la dolçaina, més pendent d'aconseguir uns estudis reglats, reconeguts. Sí que hi ha gent molt jove que estan pensant en un futur dins del món de la dolçaina, però com que no tenen tampoc al seu abast la possibilitat de treure estudis oficials, perquè a la província de Castelló no hi ha cap conservatori que oferisca aquesta titulació, doncs estan esperant a que plegui el seu moment, a que algú se decidisca i doni el primer pas per a poder iniciar els estudis. Per un altre costat, els centres per a contratar a mestres per a donar les classes en un grau professional es fa falta persones que tinguin una titulació superior i tampoc la dolçaina està reconeguda la titulació superior. Per tant, si no de manera ja quasi immediata se reconeix el grau superior, conselleria no pot contratar per als seus conservatoris els mestres titulats. I tenim problemes perquè n'hi ha conservatoris on s'estan impartint la dolçaina a gent que no té la titulació, però tampoc se li ofereix la possibilitat d'aconseguir-la. Per tant, també està condemnat al fracàs a un mig plaç.
Baix la meva opinió, haver estat millor que haver creat, com en altres països, un centre específic. No entrar als conservatoris que on estan les altres disciplines, sinó un centre específic on s'ensenyaran també altres instruments tradicionals. Com per exemple el Conservatori Occità de Toulouse, on ensenyen a tocar els instruments tradicionals occitans, ensenyen a construir-los, a fer de lutiers dels seus instruments, ensenyen les seues danses, ensenyen les seues harmonies, les seues ornamentacions al tocar, ensenyen els seus cants, i no només d'un instrument, sinó de tots els instruments seus. Jo sóc d'aquesta opinió. Jo crec que una assignatura pendent al País Valencià seria crear un conservatori tradicional, on, a banda de donar dolçaina, es donara també guitarró, es donara les formes tradicionals de fandango, seguidilla, xota, on s'ensenyara també el cant tradicional, on s'ensenyaren les danses tradicionals i on s'ensenyaren les formes ornamentals de tocar tots aquests instruments i de construir-los. N'hi ha que començar per algun lloc i a poc no ens queden més remei als dolçainers que canviar el conservatori. No? I anirem canviant-lo perquè ens reconeguen que els balls del Corpus, que les danses valencianes i les cançons són tan importants per a nosaltres, la nostra formació, com ho és Bach o Vivaldi. Quan aquestes persones que són contràries a la nostra introducció als conservatoris escolten aquest tipus de repertori, la majoria canvien la seva manera de parèixer i s'adonen de que qualsevol instrument, amb un poc de treball, és un instrument digne, és un instrument digne de ser escoltat i de ser estudiat. I també que pot tocar qualsevol tipus de música. Avui en dia tenim músics de jazz, en dolçaina, tenim músics de swing, músics que es dediquen a fer repertori clàssic o en orgue d'esglésies, i tenim músics que es dediquen pues, a tocar per a teatre al carrer, per exemple. Hola, bona nit. Som la banda de l'Agredolç. Som un grup de tres músics, on podríem dir que l'instrument melòdic principal o que la major part del temps fa la melodia seria la dolçaina, no únicament, però sí el millor en la majoria de les vegades. Barregem doncs, alguns instruments, violes de roda, dolçaina i demés. Fem músiques tradicionals que ens avellissen i anem a començar directament ja amb un tema doble. La primera és una xàquera de les partitures que quedaven del Ball de Torrent, que per cert la majoria de partitures eren de dolçaina, de tabal i dolçaina. D'ahir hem recuperat una xàquera i la barregem amb unes danses bretones. La Bretanya és aquella punta que actualment està en França, és un país sense estat, que està a França, aquella punta que es clava a l'Atlàntic, i allí toquen un instrument que es diu bombarda, que és molt semblant a la dolçaina, i solen fer unes danses a respondre, a contestar, que la bombarda fa una melodia i una altra bombarda o un altre instrument contesta. En aquesta ocasió ho farem amb dolçaina i amb viola de roda. Així doncs, la xàquera de Torrent amb les danses bretones, que són uns rons a Sant Vicent. Crec que la solució és que realment se normalitzi la dolçaina, començat la resta d'instruments, i estigui reconeguda en l'elemental, el professional i el superior. La base social de la dolçaina, això que vegem tots els dies tocant en els carrers, en entrades de moros i cristians, en cavalcades, en tot això, el 99% són gent que no seguirà mai en la vida un estudi reglat. El repte seria que realment pogueren dur-se a terme i que els alumnes que estiguen treballant en els graus superiors doncs pogueren llançar-se en una bona iniciativa a fer concerts d'aquest tipus, no limitar-se al que és la cosa de carrer, no? Perquè ahir és on guanyarà realment l'instrument. La dolçaina doncs, ha evolucionat molt, els músics que la toquem també han evolucionat i no és que jo renunci a tocar al carrer, ni molt menys, vull dir que encara de fet ho faig, sinó que em toca viure el que estic visquent i tinc que fer pues, el que toca fer en cada moment, no? I si em diuen d'anar a tocar en un lloc tancat, pues, ho faig. I si tinc que fer un concert en una banda, pues, l'he fet. O si tinc que fer una gravació en un estudi, pues, l'he de fer, no? I penso que això també pues, forma part de la dolçaina, de l'evolució popular, no? De la dolçaina, no? Vull dir que
que ha evolucionat i que té que continuar a evolucionar i que d'ací 20 anys pues, tornarem a parlar, a sentar-nos i a veure on està, no? En quin moment està la dolçaina.